vaig estar en una agència de publicitat, és la Walter Thompson, és una multinacional, i vaig estar en el departament de finances durant 3 mesos. One day it's here and then it's gone. How are you still holding on? How are you still holding on? La vida en general en Brussel·les és prou cara, ja que si ho compares en Espanya el nivell de vida és molt més alt. Respecte a l'allotjament, és prou fàcil encontrar allotjament en Brussel·les, però en el meu cas vaig tardar en encontrar perquè la meva estada només era de 3 mesos. Respecte al transport públic, existeixen abonaments per al metro, per al bus, per al tram, i també està el millor bici, que és la bici pública On your own. Recomanaria al 100% una estància de pràctiques en Brussel·les, ja que hi ha molta gent de totes les parts del món, pots conèixer a moltíssima gent. A part, la gent de Brussel·les és prou oberta, en el sentit de que la gent belga tenim el tòpic de conèixer-la com a molt tancar. Respecte als esdeveniments que fan a les fires, als festivals de música, hi ha molta activitat en Brussel·les i hi ha molts esdeveniments on podem assistir i on no te pots avorrir mai. Passes you by. Don't be wasting your time. Respecte a les llengües, he millorat l'anglès tant en l'àmbit laboral com també en l'àmbit social, ja que he estat en contacte amb molta gent estrangera i per això he trobat aquesta experiència tan enriquidora. And you try